Diversos centenars de persones s'han concentrat aquest dissabte a Sitges per condemnar la presumpta agressió homòfoba que van patir quatre persones la nit de Cap d'Any a la vila i que va acabar amb tres d'elles a l'hospital. L'associació Sitges Color Link, organitzadora de la mobilització, reclama més mesures de seguretat i també mesures educatives per evitar atacs com aquest, mentre que l'Ajuntament sitgetà i el Departament d'Igualtat de la Generalitat s'han compromès a treballar-hi. La investigació del cas es troba ara en mans dels Mossos d'Esquadra, després que la setmana passada la policia local de Sitges identifiqués ja la majoria d'implicats en aquesta agressió. El Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat es personarà com a acusació en el procediment judicial per la presumpta agressió homòfoba que va tenir lloc a Sitges la nit de Cap d'Any i que va saldar-se amb tres persones ferides que van haver de ser traslladades a l'Hospital de Sant Camil de Sant Pere de Ribes. El departament s'assuma així a l'Ajuntament de la Vila, que també va confirmar que prendria part del contenciós com a acusació popular. La consellera d'Igualtat, Tània Verge, així ho va anunciar dissabte en la concentració de suport contra la LGTBI-fòbia i en suport a les víctimes de la presumpta agressió que va convocar l'associació Sitges Color Link, una mobilització de què en van prendre part diversos centenars de persones. Aquest és un atac a la llibertat de tota la societat, perquè tothom té dret a ser i a expressar-se com vulgui, sense que ningú jutgi la seva vida, sense patir discriminacions, molt menys agressions d'aquest tipus. L'LGTBI-fòbia, que també forma part del patriarcat, no té cabuda en un país que volem plenament lliure i garant dels drets humans. I en segon lloc, aquestes agressions rebran la màxima contundència en la resposta pública, no poden quedar impunes i per aquest mateix motiu també des del Departament d'Igualtat i Feminismes estem fent totes les actuacions necessàries per tal que un cop s'obri el procediment judicial ens puguem personar com a Generalitat en aquest cas. Després de reclamar més implicació, l'associació Sitges Color Link participarà a la propera Junta de Seguretat de la Vila per ajudar a plantejar mesures de seguretat als carrers on es donen més agressions, tot just a les portes de Carnaval. Plantejar un pla de millores de seguretat als carrers on van passar els actes, l'atac homofòbic, i també per plantejar millores en alguns aspectes, en altres aspectes que de temes educatius o de temes per exemple, venen també en les properes setmanes tenim el Carnaval aquí i també volem que s'activin aquestes mesures, no? Creiem que és important què passa quan es tanquen els locals d'oci nocturn a Sitges. Creiem que la policia ha d'estar més present en aquell moment. Quan les agressions es donen justament en el tancament de l'oci nocturn, és evident que aquí nosaltres hi estem treballant i estem molt a sobre. De fet, ara farem una reunió conjunta amb Color Sitges Link, amb l'oci nocturn i també amb policia local i amb Mossos per abordar aquestes problemàtiques i quines hores i quins dies precisament són quan són més conflictius, no? La resta de l'any nosaltres sempre hi estem molt a sobre. Ara ve un Carnaval i, per exemple, també és evident que ens coordinem i que portem moltíssima seguretat i moltíssima policia perquè la gent se senti segura. La setmana passada, la policia local de Sitges va identificar la majoria dels implicats en la presumpta agressió, una desena de persones, quatre d'elles menors i la resta d'entre 18 i 23 anys, veïnes de Vilanova, Sitges i Olèrdola. El cos ha passat ara totes les diligències als Mossos d'Esquadra, que estan a hores d'ara investigant el cas.